Recte final en la construcció del nou moll de Balears del Port de Tarragona que ha de permetre l'arribada de grans creuers. Ja s'han començat a col·locar els volars, les peces on s'amarraran els vaixells. N'hi haurà un total de 33. Tenen una capacitat de tir de fins a 200 tones i poden donar servei d'amarratge als creuers més grans del món. També estan preparant l'esplanada amb els últims moviments de terres per la futura pavimentació. Quan la nova infraestructura estigui en funcionament, augmentarà la capacitat per a rebre més visitants i en millors condicions amb una línia d'atracada de 700 metres. Amb tot, es podrà doblar el nombre de creuers que podran atracar simultàniament. Es preveuen que les obres finalitzin a finals d'agost.